molt pendents avui també de l'oratge. Jordi Pallà, bona nit de nou. Què tal, Sira? Bona nit. Comença la setmana amb aquesta inestabilitat. Sí, inestabilitat, prova acusada, que també hem tingut durant el cap de setmana. Hem tingut un cap de setmana gris, nubulós, amb temperatures ja més pròpies de la tardor. Ha començat la tardor meteorològica, començàvem el passat 1 de setembre amb força molt productiva, perquè tenim precipitacions prou generals i generoses en alguns punts, fins i tot en alguna zona ha plogut massa intensament, i hem començat també la setmana amb un ambient típic de tardor. Temperatures ben fresquetes, dia ennuvolat, gris a tota la Comunitat Valenciana, de nou amb precipitacions que han agranat especialment les comarques de la meitat sud. De fet, comencem amb imatges de la Ribera Baixa, on les quantitats de precipitació en les últimes 12 hores han estat al voltant dels 15, dels 20 litres per metre quadrat. Això sí, una pluja molt ben caiguda. A última hora d'esta vesprada començaven a escampar els núvols, però això no vol dir que s'hagin acabat les precipitacions, perquè encara fins demà de vesprada, podem esperar precipitacions que localment podrien ser de forta intensitat. De fet, a Emet, l'Agència Estatal de Meteorologia ha decretat un avís nivell groc pràcticament a totes les zones del nord i interior de la comunitat, on està previst que en una hora o en 12 hores puguin, per exemple, a l'interior de València registrar-se quantitats al voltant de 60 litres per metre quadrat, i a les zones de l'interior nord i del sud de la comunitat en una hora poden acumular-se fins a 30 litres per metre quadrat. Per al centre de la comunitat tenim nivell taronja. Què vol dir això? Que podem tindre quantitats de precipitació de més de 100 litres per metre quadrat, així tenim de nou el mapa, en 12 hores. Bona part de la província de València, zones de litoral, el nord d'Alacant, aquestes precipitacions podran ser molt intenses, i repetim, tot i que en aquests moments estan escampant, estan obrint-se alguns clars, fins demà de vesprada es manté la inestabilitat. I si fem un ràpid repàs, un ràpid resum del que han seguit les pluges des de dijous, que va començar a ploure, fins ahir diumenge, trobem quantitats molt importants, especialment en zones de la Ribera, de la Safor, en zones de la Marina. Ahir tenen aixòs 105 litres per metre quadrat, per exemple, de Pego. És més de 220 litres que van caure a Xeraco o a Tavernes de la Valldigna, 151 litres per metre quadrat a Gandia, 122 a Sueca, 120 al Gemesí i altres poblacions de la Ribera. Al seu voltant, pluges no tan importants, però sí molt productives, al voltant de 25, 30, 35, 40 litres per metre quadrat. Destacar també aquest fort ruixat que va afectar la zona de Torrevieja, on en apenes una hora van caure 50 litres per metre quadrat. I com han vist al llarg de l'informatiu, va donar alguns problemes, i pluges també de certa importància a l'extrem nord de la comunitat, entre els 20 i els 35 o 40 litres per metre quadrat. La resta, les zones de més al nord de València, litoral de Castelló, centre i sud de Castelló, i algun punt de litoral d'Alacant, precipitacions que no passaven dels 20 litres per metre quadrat. Però avui, després ho repassarem, en aquestes zones sí que han rebut alguna precipitació, sobretot a Alacant. A les imatges del Meteosat podem apreciar com tenim inestabilitat. Ahir tenim des de la passada mitjanit eixos núvols que anaven afectant la Comunitat Valenciana. Durant la nit el cel ha estat encalmat, tranquil, i ha sigut a partir del matí els núvols que avançaven des de les zones del sud-est peninsular, des del sud-oest de la península ibèrica, afectant bona part de la Comunitat Valenciana, i comença ja a detectar-se un embolsament d'aire fred, este cercle d'ací, que serà el que demà creuarà la comunitat i mantindrà l'oratge molt inestable, molt insegur. En el radar de l'Agència Estatal de Meteorologia podem apreciar com este matí, a les 10 del matí, els núvols entraven des d'Albacete, des de Múrcia, afectant les zones de la meitat sud de la comunitat, pluges que a poc han anat a més. De fet, en la següent imatge, que es porta a les 12 del migdia, fins i tot veiem algunes precipitacions més destacades, punts de la Safor, en pràcticament totes les zones més interiors de València. La següent imatge ja ens porta a les 3 i 20 de la vesprada, començava a passar aquesta franja de núvols i de precipitació més activa cap a les zones de la mar, i ja l'última imatge que es mostrem és de les 4 de la vesprada, encara quedaven algunes precipitacions al litoral de Castelló, al litoral centre de València i d'Alacant, però sembla que a poc van desfent-se aixòs núvols actius a l'espera d'aixem embolsament d'aire fred que generen nous núvols i que donen noves precipitacions. De fet, les pluges d'avui, des d'esta passada mitjanit fins a esta vesprada, destacar quantitats importants on més falta feia que ploguera, on fins ara apenas havia plogut en els últims mesos i arrossegaven una important sequera. En zones de la Marina Baixa, quantitats al voltant dels 48 litres per metre quadrat, que queien a la zona de la Vila, 63 litres per metre quadrat a Callosa d'en Sarrià, cap al nord, 39 litres a Tàrbena, 37 a Dénia, en punts de la costa, 16 litres queien a Xàbia, 21 a la zona de Calp, i també a les zones més centrals interiors d'Alacant, precipitacions entre els 15 i els 20 o 25 litres per metre quadrat.
Ara, a continuació, veurem les temperatures mínimes que també han baixat esta passada nit i ho faran esta pròxima nit. Trobem temperatures que no han baixat, han baixat fins als 9 graus a zones com Fredes, Vilafranca o Vistabella. 12 graus de mínima hem tingut a la zona del Toro, 13 a Utiel. A l'interior d'Alacant, temperatures al voltant dels 15 graus. A les comarques més centrals i al litoral de Castelló i del nord de València, temperatures entre els 15 i 19 graus. I en les zones on han baixat les temperatures massa ha sigut a les zones del litoral sud de València, amb aquests 20 graus que trobem a Cullera, a Gandia, a Xàbia, 21 a Benidorm o 20 que hem tingut a Torrevieja. Algunes imatges de la jornada d'avui. Primer veurem les imatges del Meteosat en el seu canal visible. Apreciem aquests núvols que avançaven des de la zona del sud-est, entrant pel sud-oest de la Comunitat Valenciana, han afectat tota la Comunitat Valenciana, deixant un dia gris, molt ennuvolat, amb precipitacions localment moderades, i veiem com a última hora de la vesprada començaven ja a obrir-se molts clars per les comarques de l'interior. Però podem veure tot el cercle d'ací, que indica aquest embolsament d'aire fred a les capes altes de l'atmosfera, fins i tot a la zona centre de la península, comencen a formar-se núvols de tempesta, i a partir d'ara podem parlar d'un oratge més caòtic, més imprevisible, perquè conforme passa aquest embolsament d'aire fred per damunt de nosaltres, tindrem molta inestabilitat, però també moments en què el cel quedarà parcialment cobert o fins i tot ras en algun moment. Ara sí, ara és moment de veure algunes fotografies. Veig encara el temporal de mar que n'hi ha a la zona de Torrevieja. En les últimes hores han caigut fins a 80 litres per metre quadrat. La ciutat de València, ahir el cel ben gris, ben ennuvolat. Els núvols, també els cucs mostraven este matí, indicaven la pluja, es comentaven a Nàquera. Després acaba plovent, com mostra esta imatge, les boires han baixat molt. A Alacant, veiem el barranc, després d'aixòs vora 20 litres per metre quadrat que havien caigut durant la matinada. Imatges ara de Dénia, els núvols descarregant en aquesta ocasió sobre la mar. El mateix veiem a Xàbia, a l'interior de València, a Caudete de las Fuentes, el cel ennuvolat. Poques pluges, al voltant de 5 litres per metre quadrat. Ahí veiem imatges de Benimamet, també amb precipitacions que han sigut molt ben rebudes. A les nostres finestres també podem fer un recorregut a través de la Comunitat Valenciana. Abans comentarem les temperatures màximes d'avui, que han quedat ben fresquetes. Temperatures que a bona part de les comarques de l'interior han quedat entre els 15 i els 19 graus. Les comarques del litoral, les comarques més centrals, les temperatures també més baixes que els últims dies. Per exemple, 24 graus hem tingut a Castelló, 21 a València, 23 a Alacant. Les temperatures més altes a l'extrem nord, al litoral de l'extrem nord de Castelló, amb aixòs 25 graus de Vinaròs, o cap al sud, els 25 graus també de Torrevieja. Ara sí. Les nostres finestres es mostren un recorregut per la Comunitat Valenciana a la ciutat de València, on avui la màxima ha sigut de 21 graus i un dia ben plujós. En algunes zones les precipitacions han arribat als 15 litres per metre quadrat en les últimes 12 hores. De la ciutat de València ens desplacem cap al sud de la comunitat, a Alacant, arribem a Onil. També un dia plujós, precipitacions al voltant dels 15, dels 20 litres i una màxima que no ha passat dels 18 graus. Imatges ara de Benidorm, on este matí encara es podia intuir-se una miqueta el sol darrere dels núvols, una temperatura mínima de 20 graus, una màxima de 23, veurem molt prop d'allí, imatges de la Nucia, precipitació que es descarregava amb força en moltes zones de la Marina Baixa, on repetim, és una de les zones que més sequera estaven patint en els últims mesos i que han rebut la pluja, podem dir-ho i tot, amb alegria. Pel que fa a la previsió, encara tenim per davant 24-36 hores d'oratge molt inestable, l'anticicló. Es desplaça, aquests últims dies el tenim situat a la zona de l'Atlàntic, es desplaça cap a la zona nord del continent europeu i hem de fixar-nos en aquesta línia d'inestabilitat que des del centre de la península s'acostarà a la Comunitat Valenciana, però sobretot hem de fixar-nos a les capes mitges i altes de l'atmosfera, uns 5.500 metres d'altura. Avui, a les 12 del migdia, tenim aquest embolsament d'aire fred que des veiem a les imatges del Meteosat, amb 15 graus per davall de zero, just al centre de la península, i veiem com demà dimarts de vesprada, aquest embolsament d'aire fred pràcticament ve a situar-se entre les Balears i la Comunitat Valenciana. Això vol dir que cal esperar encara un oratge molt instable, molt insegur, amb precipitacions prou generals i localment fortes o molt fortes. Amb aquestes condicions, a la península Ibèrica, demà destacar la pujada de temperatures. 24 graus de màxima demà a la Corunya, 25 a Bilbao, 27 a Madrid o 28 a Sevilla. En canvi, encara a tot l'est de la península, a tot el litoral mediterrani, temperatures que no passaran des 24 graus a Barcelona, des 23 a València o des 25 a Múrcia, amb precipitacions localment moderades o fortes. Esta pròxima nit a la Comunitat Valenciana podem parlar d'un oratge, podem dir, fins i tot caòtic. Hi haurà moments que el cel s'obrirà,
fins i tot en algunes zones podrà quedar ras, després tornarà a tancar-se, podran formar-se tempestes que arrencant des de les comarques de l'interior poden afectar també zones de litoral. El vent començarà a ser també molt variable, fruit del reflexe d'aquest embolsament d'aire fred a les capes altes de l'atmosfera. Al nord de Castelló bufarà de xaloc, al centre de la Comunitat Valenciana, al Golf de València, bufarà de llevant o de gregal i cap al sud podia manifestar-se ja de mestral o de ponent, obrint-se alguns clars. I demà dimarts, tot i aquesta variabilitat de l'oratge, mantenim la inestabilitat, la possibilitat de pluja a tota la Comunitat Valenciana, localment forta o molt forta, especialment en les zones més pròximes a la costa, amb vents de gregal, sobretot al centre de la comunitat i al sud, on la mar estarà prou alterada. A partir de migdia, el vent començarà ja a bufar de direcció molt variable, bufarà de mestral o de ponent cap al sud, obrint-se alguns clars, de xaloc cap al nord, de gregal a les zones centrals, la mar encara prou alterada, i tindrem ja obertura de clars, sobretot a partir de migdia i de cara a la vesprada, perquè sembla que dimecres s'haurà acabat la inestabilitat i parlarem d'oratge estable i de temperatures en ascens, però demà les temperatures encara seran ben fresques a tota la comunitat. Temperatures que a les comarques del litoral vindran a situar-se les més altes al voltant dels 23-24 graus, a les comarques més centrals al voltant de 20-21 graus i en punts de l'interior no passaran de seus 18 o 19 graus de les zones del nord de Castelló o de l'interior de València. Dimecres, de matí, encara podem tindre algun ruixat, presència d'alguns núvols en zones del sud de València, del nord d'Alacant. Sembla que a migdia s'hauran desfet per completes núvols, pujaran les temperatures perquè tindrem un dia prou més assolellat i dia a dia aniran pujant les temperatures. Sembla que dijous de vesprada podran formar-se en zones de muntanya de l'interior i nord de la comunitat alguns núvols de tempesta i donar algun ruixat per coses molt puntuals, molt esporàdiques. A la resta de la comunitat, ambient assolellat i temperatura en ascens, fins i tot de cara al cap de setmana, estabilitat, els vents més fluixos, la mar més tranquil·la i les temperatures en ascens. Acabem amb un timelapse que ens ha arribat este cap de setmana al nostre Facebook de Jumi Benito des de Bocaire. Recordem que fins demà vesprada haurem d'estar molt atents de l'oratge perquè podem tindre pluges fins demà vesprada o la nit que poden ser d'intensitat forta o molt forta. Fins així l'oratge d'avui i també l'informatiu. Que passen molt bona nit.